Des del 8 de juny està en vigor l'horari d'estiu de l'autobús municipal, que com a novetat fa un viatge al dia fins al nucli de l'Almadrava amb un recorregut d'anada i un altre de tornada i dona servei a les persones usuàries que han d'agafar el tren que surt a les 8:21 del matí de l'estació de l'Hospitalet de l'Infant cap a Barcelona. L'autobús municipal és un servei gratuït que connecta els diferents nuclis de població de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Des que es va estrenar la nova estació ferroviària de l'Hospitalet de l'Infant, l'autobús municipal té també parada en aquest punt. En el nou horari, l'autobús inclou aquesta parada en 6 dels seus viatges, un mes que abans, que coincideixen amb els horaris de sortida cap a Barcelona de 4 trens, el de les 8:21 del matí, les 10:22, les 14:39 i les 19:26, i amb els horaris d'arribada a l'Hospitalet i sortida cap a Tortosa de 2 trens, el de les 9:37 i el de les 13:15 hores. Les persones usuàries d'aquest mitjà de transport han d'utilitzar mascareta i desinfectar-se les mans abans d'accedir-hi i després de sortir-ne utilitzant els dispensadors de gel disponibles. Hi ha una limitació d'aforament i cal deixar sempre un seient buit contigu a cada passatger, excepte els casos en què els passatgers convisquin al mateix domicili. D'acord amb les recomanacions establertes pel Ministeri de Sanitat, l'Ajuntament fa una neteja diària d'aquest vehicle de transport i uns tractaments de desinfecció de manera regular.